Estava escombrant l'escaleta i es troba un dineret. S'ajup al cull i tu penses, ara se n'anirà a posar-lo al banc o se n'anirà a comprar un bitllet d'avió per anar a fer la volta al món, que els bitllets d'avió de rata són molt més barats. Doncs no, la rateta es queda plantada al mig de la pàgina, agafada a l'escombra, dubtant què farà amb el dineret. I comença, ai, què faré ara? Què deixaré de fer? Me'n compro alguna cosa o no me'n compro cap? Si me'n compro ballanetes em cauran les dentetes, si me'n compro pinyonets em cauran les des. Agafa el llaç i pensa, i ara on me'l posaré? Si me'l poso al cap, em semblaré que porti un barret. Si me'l poso al coll, semblaré una bossa de caramels. Si me'l poso a la cintura, semblaré un ram de flors. Ai, què faig? On me'l poso? On no me'l poso? I al cap de 4 pàgines més, quan tu ja et comences a enfilar per les parets, la rateta es decideix i què es compra? Ai, on se'l posa? A la cua. A la cua. És que, a més de cagadubtes, s'ha de ser taroca integral, Perquè, oi que la rateta el que vol és sortir al balcó a festejar, a buscar nòvia. Us imagineu una rateta sortint al balcó? Se'n va la rateta al balcó, s'aixeca, es posa dreta, amb les potes a la barana, i on li queda la cua? Al darrere, i que se li veurà des del carrer el llaç. No, no ha servit per res, i portem 8 pàgines del llibre perdudes miserablement. Bé, penses, ara haurà començat el conte. Surt la rateta al balcó i comencen a passar nòvios. I es mira el primer, l'ensuma des de dalt i diu, quina pudor de suat que fa aquest. Passa que no m'agrada la veu que fas, li diu.